diumenge, les platges del Front Marítim de Barcelona tornaran a ser l'escenari de la Festa al Cel, que celebra el seu 20è aniversari amb espectaculars acrobàcies aèries i activitats per a tots els públics. El Festival Aeri, el més important de la Mediterrània i un dels més rellevants d'Europa, vol acostar la ciutadania al món de l'aeronàutica, destacar la importància d'aquest sector i mostrar la capacitat de Barcelona a l'hora d'organitzar grans esdeveniments. Barcelona vol apostar per aquest sector. Barcelona volem apostar per un sector en creixement, un sector que potencia la indústria del coneixement, que dona estabilitat perquè els seus projectes són a llarg termini i és un sector que genera una àmplia base d'ocupació. Un dels festivals aeris a nivell europeu més importants i s'ha anat gradualment professionalitzant fins que en aquesta última etapa també ha aconseguit pues, una sponsorització notable del propi festival. Jo crec que aquesta evolució és molt important, i mostra la capacitat que té Barcelona de ser líder en moltes coses. Entre les activitats en què podreu participar hi ha la mostra d'entitats, un simulador de vol i una exposició de vehicles aeris no tripulats. A més, la festa acabarà amb una espectacular volada conjunta de 5.000 estels.